Al programa ens encanta la bona gastronomia, per això recorrem la nostra ciutat, Barcelona, buscant racons especials on tastar bons plats, on degustar bones especialitats elaborades per grans xefs, com és el cas de l'Albert Ortiz. Ell és el propietari i el xef d'aquest Manduca, el restaurant que hem escollit avui per venir a dinar. Moltíssimes gràcies i felicitats. Porteu ja més o menys un any obert, oi que sí? Un anyet i mig. Un anyet i mig i heu volgut portar aquí a Barcelona aquells aromes, aquelles textures dels teus viatges i de la teva estança per Àsia, no? després d'uns anys per allà. Sí, hem volgut afegir dintre una carta clàssica algunes coses que hem posat a la nostra motxilla mentre hem estat viatjant per allà, per Àsia. M'has dit abans de començar l'entrevista jo enyoro molt la cuina asiàtica, aquells plats, aquelles textures, aquells aromes diferents, no? i he volgut, amb aquest restaurant, intentar no? deixar de banda no? allò que vaig tastar allà. Bueno, he intentat ap eh, aportar al client una miqueta del que ells es deixen del que nosaltres hem portat d'Àsia. Perquè sí que és veritat que és molt complicat eh, fer menjar a la gent que no ha estat mai allà sabors molt forts com podem trobar a Singapur, a Tailàndia, a Bali. Tot el tema dels gingebres, aquestes coses, els picants. És una cosa que de, al cap d'un temps de cuinar-ho veus que ho has d'anar ajustant una miqueta amb vam començar amb un nivell molt alt i hem anat baixant una miqueta la intensitat fins que hem trobat uns sabors que a tothom li agraden, que són nous per la gent i que bueno, donen ganxo als, als plats. A casa no us penseu que el mandú que tastarem cuina asiàtica, ni molt menys. La base són les croquetes, el polp, és a dir, grans clàssics de la cuina d'aquí nostra. Sofregits, guisats, fem una cua bou molt bona també. Però tot això, de vegades, amb algun cert aroma, que jo crec que has trobat sí. molt bona mesura entre, eh, entre el que és el tradicional i aquell toc exòtic. No? Sí, el que nosaltres sempre donem a fer és que facin tot per compartir, més que un plat cada un o, o un plat de primer i un plat de segon. Així normalment doncs, fem unes croquetetes, després doncs, un cebitxé, doncs, després el pop amb el sambal. Llavors vas provant cosetes de diferents regions del sud-est asiàtic, que és on, on he estat jo, i després sempre tens aquell mos de, de tradició que sempre fa falta amb una taula, bona taula catalana, espanyola, saps que sempre ve, ve de gust hi ha molta gent que diu no, no, com aquí com a casa no es menja en lloc del món i no és cert, sobretot Àsia és, són uns grans competidors pel que fa a bona gastronomia. Bueno, jo vaig estar a Singapur que hi ha competició màxima. En allà hi ha índios, hi ha malaios, hi ha xinos, hi ha tailandesos, hi ha gent de Filipines. Llavors a les cuines, sempre a l'hora de fer el menjar de la família, sempre cuinava un o l'altre i sempre ens esforçàvem molt, no? Pues, jo per competir, no? Per pues sorprendre... Mira, no? Jo, jo, jo he portat això que ho feia la meva mare, tal, i bueno, és, és una... Sí, hi, havia molta competència, però és maca, és molt maca. És a dir, que en, aquest any, en aquests any, aquest, aquest anys, tu amb els companys que eren asiàtics has creat un intercanvi cultural gastronòmic sí. que te l'has portat cap a Barcelona. També et el demanen ells, eh? Hòstia, ¿por qué no haces paella hoy? Saps? I, I, i els has de fer. O, unos callos, o un, i llavors els has de fer, no? I els has de sorprendre, sí. també, no? Quins són els plats estrelles, penses tu, d'aquí de la casa? Bueno, jo crec que una aportació bona aquest any és el pop, que ja el fèiem l'any passat, però aquest any li fiquem el sambal, que és un sofregit de xilis, que nosaltres fem amb nyora, i bueno, crec que és un sabor molt asiàtic. Té una mica de sabor de lo que és la gamba seca, deshidratada, recorda molt el que seria una americana, però al final és la textura d'un sofregit amb ceba. Ja porta una miqueta per mentir a patata i el pop està cuinat a baixa temperatura amb, una rajolí de soja. Ara a Barcelona s'ha posat molt de moda el ceviche, anem amb... tots buscant restaurants que ens sorprenguin encara més amb el ceviche i aquí és un bon lloc, el Banduca. Va, i nosaltres fem un ceviche, jo vaig començar a fer ceviche perquè vaig conèixer una amiga que és de Venezuela i em va incorcar molt el, tema del, del ceviche i dels peixos crus amb, els, amb el tema de l'itxe de tigre. I llavors nosaltres vam intentar apropar una mica el que és els sabors asiàtics del ceviche perquè jo crec que totes les cultures tenen una mica el tema de cebis. Nosaltres tenim l'esqueixada i a Bali una cosa molt similar també fet amb limes i amb xilis. I llavors el que vam fer és una mica una fusió de les dos o tres cultures. El que fem és fer una letxa de tigre amb, amb, peix de salsa de peix, peix fermentada, una mica de cacauets, una toque de menta, després el peix cru, nostre, el mediterrani, bon, bon corball i un toque de mango, que al el sud asiàtic el mango és una fruita que es menja molt. Doncs. Es menja molt i que s'utilitza molt a la cuina, no? només per postres, que seria el clàssic que nosaltres veiem aquí. Parlant de postres, eh, bones també propostes aquí al Manduca. Tenim una bona torrija, que en vez de fer-la amb llet de vainilla fem una llet de, de lima kéfir, el sucre porta una mica anís estrellado i una, llet, una bola de gelat de coco, Tenim les tòfones de xocolata que porten una mica de whisky, tenim el cheesecake de xocolata blanca amb matxa, també, bueno, tres, un, quatre o cinc propostes que també, com a la carta, una mica de tradició, una mica d'aquí, una mica d'allà. I tot això amb un ambient, eh, el que has generat en aquest eh, restaurant, que és entre casa de tota la vida, sí. però també racons així com molt juvenils, bueno. molt exòtics i, i raconets que semblen ben bé casa de, de la tieta de, de tota la vida. Bueno, el que hem anat fent és recuperant coses de casa dels avis, eh, de casa nostra, coses que no fem servir, coses que fan llàstima sempre a tirar i les hem reubicat en aquí d'una manera que sí, tothom que entra diu que ostres, sembla que estiguem en una caseta o amb el menjador d'una caseta i bueno, sempre això et dona una miqueta més de caliu no? i fa més germanor la taula, ajuda més això ajuda molt a que els nostres plats a l'hora de presentar-los a taula la gent està còmoda, està relaxada, està com a casa, llavors entra en diferent al, al paladar i a l'estómac. Te'n vas anar cap a Àsia, vas estar allà uns anys, et vas empapar de tota aquella gastronomia i ara tornes a Barcelona i et trobes una ciutat gastronòmicament molt potent, molt preparada eh, i amb molta competència i amb molt de repte, oi? Sí, eh, moltes coses que he après allà han arribat aquí durant els tres anys que he estat a fora sense jo saber-ho. I la veritat és que sí, a l'hora de construir la carta ens ha costat, perquè sí que és veritat que ara s'ha ficat molt de moda a Àsia i tots els cuiners, encara que no hagin viatjat, sempre com que tenen a l'abast el tema de la globalització, ha fet que tothom es mogui, tots els productes es moguin i està tot a l'abast de tothom. També és veritat que el tema d'internet fa que la gent pugui estudiar des de casa receptes, es maquinen, tothom que, té, tothom que sigui una mica que sigui un xef que es valgui una mica la pena i que sàpiga moure's una mica i que li agradi cuinar, sempre trobarà nous mètodes i nous productes per provar i elaborar sense tenir que viatjar. Llavors això fa que la gastronomia, i nosaltres tenim una molt bona base, i fa que la gastronomia s'impulsi a nivells que, bueno, cada cuiner és un món diferent. Vull dir, ha de venir a casa d'ells, en aquest cas el, el Manduc, a tastar-ho. Ja per acabar, si jo vingués al restaurant, que ja he vingut, però per vosaltres, què hem de tastar? És a dir, un entrant, un primer plat, unes postres, què em recomanaries? Jo et recomanaria que provessis coses tradicionals, com les nostres patates i els nostres, eh, les nostres croquetes i els arrossos, i després pues, que experimentessis amb el cochinillo, el babi colín balinès, el pop, i deixa'm recordar, igual els calamars amb, amb, amb bolets, que són uns clàssics. Tenim uns cervellets arrebossats també, que no els fa molta gent els cervellets, cervellets de cabrit amb tempura, que bueno, doncs estan corrent pel barri. Estan corrent pel barri ja, comencen a comentar-nos ahir. Moltíssimes gràcies, felicitats, molta sort en aquest món gastronòmic, com dient, tan competitiu, però tan agraït alhora. Moltíssimes gràcies, ens Moltes feu gràcies. passar molt bones estones a través del Palada. Moltes gràcies a vosaltres.